Avui comencem amb un objecte molt quotidià, un objecte que segur que tots nosaltres ens ha acompanyat al llarg de la nostra vida escolar. Ens recorda les escoles, els patis, els deures, els quaderns. Aquest pupitre ens trasllada a l'època republicana, a les escoles republicanes. Ja podem entreveure que avui parlem d'educació, i si parlem d'educació a la Selva del Camp, doncs un edifici molt significatiu és el convent de Sant Rafel. Els dos edificis referents de l'escola republicana a la Selva del Camp són, per una banda, el convent de Sant Rafel, que seria l'escola femenina, la de nenes, i el convent de Sant Agustí, l'escola masculina de nois. Totes dues escoles privades. Per una altra banda, sí que hi havia una escola pública, però era ínfima. Hi havia un problema d'aules, i aquest problema s'intentarà solucionar al llarg de tota la guerra. El dia a dia de l'alumnat aquí al poble també es veia molt afectat pels esdeveniments de la guerra, sobretot pels bombardejos. Hi ha el record que a mitja classe sonaven les sirenes de Reus, es sentien els sons dels avions i que, per tant, els alumnes havien de sortir de l'escola, anar cap als camps, estirar-se al terra, posar-se un pal a la boca i, per tant, això interrompia molt les classes en aquella època. Durant la Guerra Civil s'intentarà fer un gir amb l'educació per apostar per l'educació pública. Recordem que amb l'esclat de la Revolució tant l'edifici de Sant Rafel com el convent de Sant Agustí són incautats i per tant són edificis públics i els dos es destinaran amb l'escola pública d'aquí al poble. Per tant, començaran a aparèixer aulari, tant per parvulari com per primària, públics. Tot i així, faltarà espai i, per tant, no hi haurà suficient amb les aules que es puguin destinar com a escola a l'edifici de Sant Rafel i Sant Agustí. És per això que s'amplia l'oferta d'aules. Per una banda, hi ha el sindicat Unió Obrers del Camp, que aporta dues aules que estaven al seu edifici del sindicat, i per una altra banda hi hauria l'antiga abadia, que també incautada s'utilitza pel parvulari de la població. Totes aquestes mesures no pal·lien la falta d'aulari aquí a la Selva del Camp i és per això que a l'abril de 1937 la Junta de Partit de Professions Liberals visita la població amb l'objectiu de buscar altres edificis, altres cases que poguessin destinar-se a escoles, a un aulari aquí al poble. I en trien dos. Per una banda hi hauria l'Hort de la Morella, on ells hi veuen clarament la possibilitat de destinar-hi 6 aules de diferents graus, de diferents ensenyaments, i per una altra banda el Plus Ultra, on allà s'instal·larien 3 aules de parvulari. Aquesta visita acaba amb un informe en principi favorable que aquests edificis siguin aules, però la Generalitat ho denega per falta de les condicions essencials que la llei d'educació d'aquella època demanava. Un altre objectiu que buscarà l'escola republicana durant la Guerra Civil aquí al poble és fer-la laica. I aquí el Consell de l'Escola Nova Unificada hi establirà una subdelegació situada a l'ex-Ateneu El Lauro. El Consell de l'Escola Nova Unificada va ser una organització creada el 27 de juliol del 1936 a Barcelona. Aquesta escola intentava gestionar tota l'escolaritat en època de guerra i buscava una nova manera d'entendre l'escola gratuïta, laica, única, amb coeducació, és a dir, que els nens i les nenes compartissin els mateixos edificis i on la llengua catalana fos la llengua vehicular. I per tant el que també buscava l'Escola Nova Unificada és que l'obrer pogués tenir accés a l'escola primària però també a estudis superiors. Això s'intentarà vehicular aquí també a la població, a la Selva del Camp. Tota aquesta falta d'espai ja venia de lluny i, per tant, des de feia temps que aquí a la Selva es buscava crear un nou edifici educatiu.
Des del setembre del 1936 ja l'Ajuntament tenia una subvenció del Ministeri per començar a crear aquestes escoles. Tot i així, no es crearan i durant el 1937 no es farà cap acció, tot i que el conseller de Cultura era Ventura Gasol. No serà fins al 22 de setembre del 1938 que sí que es redactarà un projecte a memòria d'aquesta gran planificació d'un gran edifici dedicat a les escoles aquí a la població. El fet de que aquest projecte es redacti el 22 de setembre de 1938, per tant, molt a prop de que la guerra s'acabi, doncs provoca que no es pugui dur a terme. I, per tant, la falta d'espai seguirà sent un problema a l'educació d'aquí a la Selva del Camp. Aquesta educació laica, gratuïta, coeducativa que buscava la República.